Max i els superherois. Ui, on està Neus? Que ens volia parlar del llibre. Ui, filla, este llibre tan xulo, me va a fer superherois. Hola, soc Neus. Us vaig a contar moltes coses d'este llibre, que és un dels meus favorits i se diu Max i els superherois. Este llibre l'ha fet i se diu Max i els superherois i l'ha fet Rocío Bonilla i Oriol Malet. A Max li agrada llegir contes baix de la taula com a mi. A Max li encanten els superherois. Molt xulos, mireu. Pero una dona pot ser una superheroïna? Pues sí, ya está la idea Megapower. Megapower es la superheroína favorita de Max. Megapower es una superheroína que es especial. Megapower es tan valenta que pot salvar als animals en perill. És tan forta que agarra vehicles en les mans. ¿Sabes qué es Megapower? Si voleu saber què és Megapower, llegiu el llibre. I si no sabeu llegir, li diguem algo major com jo. I recordeu, és de bromera. Segur que vos agradarà. Adeu!